Bona nit, Barcelona, bona nit, Catalunya. Són les 10 i 1 minut de la nit i això és la Sotana, un programa d'esports, és a dir, de futbol, és a dir, del Barça, és a dir, de Messi! Joan, escolta'm una cosa, el Barça, aquest cap de setmana, va guanyar, digue'm. Avui no toca a tu, eh? Ah, no? Avui has tocat a la pròrroga. Sí, em toca a mi. No trobem gent jove, igual sou vosaltres, no trobem gent jove a qui passar-li el testimoni de l'èxit podcàstic. Tens cara de gamberro. Jo crec que s'equivoca. S'equivoqueu i de molt. Pura Blanc és la cocaïna dels covards, que li diuen. Sí. Sí. Quantes edicions portem? Primera edició vam fer 15.000. Són edicions de 15.000, eh? 15.000, eh? D'on és? De Peníscola? De puta... Tu estàs aquí, vols fer gràcia a costa meva. No, però si sóc més important que el Joanola en tots els efectes. Tinc més followers que ell a totes les xarxes socials. Si tu t'agrada fer tele en català, només tens un client. Lo important és estar a la tele. I facturar. Lo de menys és que... Si el Girona va 8 anys de la Champions l'any que ve, de veritat. Què faries? Resulta un pilota del camp. Sí? Han de tancar el partit. Al món, he vingut a gaudir. Sí, a gaudir. A follar. Llavors, quin ha sigut el pitjor convidat de la Sotana i per què... És un candidat bo, eh? És un candidat. Un convidat viu que mai portaríeu. Quin benefici net mensual us emporteu per fer la Sotana? Porteu que comenci per Jordi, que ve per Basté. Sí, Gerard Piqué. Gerard Piqué. Podent ressuscitar Tito Vilanova, trio que torni Pep Guardiola. Avui, un dia més, amb tots nosaltres, Gael García, David Alcaraz i Gerard Martos, parlant de la vida al món. Ara, comença la prova. Molt bona tarda, i quasi molt bona nit. Són les 6 i comencem el nostre 35è programa. Serà un programa molt més especial que els altres. No pel fet d'infravalorar els altres episodis, perquè hem portat a convidats superinteressants i hem après moltíssim d'ells, com l'Àlex, sinó per la importància dels convidats d'avui. Segurament sense ells no hi hauria la pròrroga i tampoc existirien els centenars de podcasts que hi ha actualment a Catalunya. Són uns referents per tots nosaltres, ja que des de fa 10 anys, quan els meus companys i jo teníem 9 anys, estàvem aprenent a sumar i a restar amb dues xifres, ells es van posar davant d'un micròfon per parlar entre amics sobre l'actualitat culer i sense imaginar que en un futur comptarien amb més de 50.000 subscriptors al YouTube i havent entrevistat a persones cèlebres com Gerard Piqué, Joan Laporta, Jordi Basté, Marc Gasol, Oriol Romeu, d'entre altres. És veritat que en aquest programa també parlem sobre el bon paladar de l'Andreu, parlem també sobre on podrem escoltar el Joel, però havíem de mencionar la gran Sotana. Així que dir-vos gràcies a vosaltres i més que gràcies per aquest espai setmanal on ens refugiem tots els culers. També dirigir-me a tot el públic que ens està veient, que si li agrada aquest programa, si li agrada com ho fem, doncs que es pot subscriure ara mateix al YouTube, que m'agradaria molt per poder realitzar episodis genials com el d'avui. Avui ve Andreu Joanola i Joel Díaz a la pròrroga, la 35a pròrroga. Ara sí, comencem. Com estem? Com estem, Andreu? Què tal? Com estàs? Jo molt bé, molt bé. Sí? Molt bé, acabat de dinar. És una hora, una miqueta... Estem gravant a les 4? Estem gravant a les 4:20. És l'hora de la migdiada, això de tot Catalunya se sap, però... Sí. Prefereixo estar aquí avui. I tu, Joel, com estàs? Jo estic millor que l'Andreu. Per dins o per fora? Per dins. Per fora estàs millor tu i molt content d'estar aquí a la pròrroga i més encara després d'aquestes coses tan boniques que has dit de... És realitat, tot. De la Sotana. I la Sotana crec que té 9 anys encara. No ha arribat a fer-ne 10. El maig fa 10. Però per la resta són tot veritats com temples les que has dit, company. Això que comenta el de la migdiada l'Andreu, tu ens vas dir per Catalunya Ràdio que et fotríem la migdiada. Sí, me l'esteu fotent, de fet. Sí. I el problema és que el meu rendiment a l'hora de la migdiada, si no faig la migdiada, doncs és el que és. Ja anireu notant doncs, que vaig una mica més lent. Bé, veurem el Joel cap a baix. Que em costa el pitjor Joel. Us ha tocat el pitjor Joel. Bueno, què, company, Gael, com estàs? Bé, jo molt emocionat d'estar aquí, la veritat, i amb ganes del programa. Sí, no, se'n veu. No, en sèrio, tens els ulls que et brillen. Sí, content. Però hem anat a dinar i estem igual, eh? Acabem de sortir, a més hem anat tard, perquè aquest sortia de la 1 i a les 2, havia de venir fins aquí, i hem dinat, que ens hem acabat la pizza i no ens hem ni acabat la pizza, estàvem pagant. La pizza, eh? Uf, la gent jove no sabeu menjar, eh? Què hauríem de menjar? Un primer, un segon... I unes postres. Si pot ser un primer de cullera, que porti llegums, que porti alguna cosa de verdura, un segon de proteïna amb alguna d'hidrato, i després un postre que poder ser sigui fruita. Això és el que és el menú... No has fet fruita avui. De la gent que creix sana i forta. No has fet fruita tu avui. Jo avui no he fet fruita. No, sí que he fet fruita.
Què? Sí, he menjat maduixes. Quines fruita? Maduixes. Maduixes. Maduixes amb nata, per això. Ah. Però maduixes amb nata. Sí. Ja, maduixes amb nata, no, ha... nata amb maduixes. Fet. És que hi ha dos tipus de gent, eh? Hi ha la gent que es menja la maduixa i hi ha gent que diu menjo fruita i es fot la maduixa amb quilos de sucre i això molta no nata. Això no pot ser. Això no, i després hi ha la gent que ja no menja maduixa fruita. Ja és dolça. Pues... Maduixa, al final... Passa que la gent... El sucre, no és la, el sucre blanc és la cocaïna dels covards, que li diuen. Sí? Sí. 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 Bueno, això que comentava que teníeu el... Però passes de mi o què? Ah, sí? Hòstia, ah, hòstia, David. He anat a la uni, però... La persona... A mi tampoc m'ho pregunten mai, eh? És la persona que tinc a davant, que no recordo el nom perquè sóc David, idiota. David, és la persona amb més cara de sortir American Pie que jo he vist, que jo he vist a Catalunya. Quina per què ho dius? No, fas cara de sortir American Pie, tio. És el més fiestero però de tots, bo, eh? No? No sé si és bo, no ho sé, perquè no sé quin tipus, quin personatge series d'Amèrica. Tens cara de gamberro. Tens cara de guarro. Jo crec que s'equivoca, no, eh? S'equivoca, o s'equivoqueu, i de molt. El Gael és una persona... Ai, el Gael. El David és una persona que no surt de casa. Ah. Jo l'estic en comptant convèncer sí, de sortir de festa. Sí, surto, però no surto de festa, que és diferent. No seràs un incel d'aquests que diuen, eh? No sé, no sé. No t'han donat les cartes de màgic? No. No sóc otaku, no... Col·lecciona Blu-rays. Això sí. Blu-rays, pel·lícules, sí. Blu-rays. Ah, molt bé. Ets cinèfil. Sí. Estàs aguantant tu l'economia del Blu-ray. Molt bé, molt bé. Sempre recordem. Ja... Ja està, ja està. Ja tinc estàs un moment. Bé, ja estàs a gust. Doncs això, comentàvem que teníeu el podcast... Pues el podcast referent a Catalunya. Sí. Que parleu de, pues del futbol. I últimament sí. Esteu parlant de moltes coses que us es veu una miqueta al futbol. Sí. I jo sempre he dit que la millor forma de defensar, de definir un podcast és definir la gent que ho escolta. I per tant m'agradaria escoltar què deien els catarres sobre el vostre podcast. Els catarres? Oh, Jennifer. Jo sóc més radical que un oient de la sotana. Cremar Urquina, Ona i la Lletara. Què opineu d'això? Què opineu de la versió dels catarres? A mi em sembla fatal, però que ho digui l'Andreu. A què et sembla fatal? Que se'ns identifiqui amb la radicalitat. No ho som. Jo sóc una persona que cada vegada està més al centre. Perquè jo estic molt centrat. Però és per l'edat. Per l'edat, suposo. Segurament, si tinguessis 18 anys, doncs series més radical. Ho era, ho era. I tu tampoc ets radical. No, gent. Tu, si algú no ets si a la vida, no ets radical. El que passa que si podem dir a les masses que radicalitzin i nosaltres quedar-nos a casa, això està molt sí. bé. Passa això està clar, molt bé. No, però no es pot estar a missa i radical. Voleu donar el relleu? I tant que es pot. Es pot estar a missa i radical. Ah, vale, jo tota la vida he estat així. Què voleu donar el relleu a la gent jove, ja? No. És que no trobem gent jove. No trobem... Això ens veritat, ens està... Igual sou vosaltres. Igual sou vosaltres. No trobem ja gent jove tampoc a qui passar-li el testimoni de l'èxit podcasting. Ah, de l'èxit podcasting. Clar. Clar. Si nosaltres estem no cansats més, ja. No aguantem. No, estem cansats. Som una columna, pràcticament. Clar, però estem... De la Grècia però necessitem que algú ens agafi el relleu i no esteu preparats. Mm. Els joves catalans... No esteu preparats. Hauríeu de fer un curs, tipus... Hauríeu de fer una operació en triunfo. Una operació en triunfo. Vendre un curs de podcasting amb professional en català. No, això ja ho fan moltes productores estafadores de gent jove. No cal que nosaltres ens sumem a aquesta moda de robar els diners amb les il·lusions dels joves catalans. Feu llibres. Fem llibres. Això sí que ho fem. Aquesta estafa sí que l'hem practicat, però la dels cursos encara no. Els cursos no. Guanyeu molt poc, no, amb els llibres? Guanyeu molt poc amb els llibres. Bueno, guanyem més que els altres que no fan. Sí, també, sí. Vull dir... suposo que això és públic i notori. Els autors del món de la literatura s'enduen un 10% del... De cada llibre venut. Del PBP. PBP. Del PBP. Del PBP, o sigui, aquest, molt ben. Aquest molt llibre ben dit, que PBP. Saben bé, no? Sí, bueno, com un tiro. Bueno, un tiro. Quantes edicions portem? Ara portem dues edicions. La primera edició vam fer 15.000. Clar, que són edicions de 15.000, eh? 15.000, eh? Tu pensa que una edició normal aquí a Catalunya en català són de 2-3.000 llibres, 2-3.000. Eh? 2-3.000. Clar. I llavors crec que la següent tirada n'hem venut 3 o 4.000, per tant estem ja estem quasi als 20.000 exemplars venuts. Fent història. Ui, doncs, calcules el PVP del llibre PVP. Multiplicat pel número de llibres venuts, 10% i sabràs el que ens en portem. 10% entre... O sigui, la gent que estigui avorrida a casa pot anar calculant el que us han portat. 3 euros pel llibre, 3 euros pel llibre. Quan? 56.800 euros s'han portat aquí Àlex Tous, el calculator. No, Àlex Tous. Alguna cosa fa durant el dia, Àlex Tous. Àlex Tous, sona aquest... Qui ets, Àlex Tous? És aquest noi que hi ha aquí darrere. Sí, però em sona el nom. TikToker. Ets algú. Sí. Ah, ets aquest que va fer el burro pels puestos. Sí. Ah, cony. Hòstia, no, no ho permetis, Àlex, no ho permetis. No, però sí que fas una mica el subnormal. Sí. És el programa anterior al vostre, el de l'Àlex. Ah, molt bé. Molt bé, molt bé. Molt bé. Ja l'escoltaré. No, no. No l'escoltaràs? Aquest podcast l'escoltaràs, però...
No. Però si ja no. l'està fent. Ja l'estic fent. No, això és una bona pregunta. Us escolteu al Bosca? Absolutament. Mai. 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 És absurd. Si ja ho has viscut en directe, mai. Però ho has de tornar a escoltar. Però és diferent, perquè pots... No? No ah, per aprendre i tal. Vaig mirar el de Joel Joan i veiem com quedava. Que això és veritat, perquè era el Teatre Victòria. Ah, per com fer un teatre. Llavors vaig veure 10 minuts per veure com estava realitzat i tal, i vaig treure les meves conclusions, que em guardo per mi, i ja està. I el Joan, jo no miro mai. No? No, perquè a mi em fa vergonya veure'm. Em veig sí, lleig, em veig... És que nosaltres teníem el problema del TikTok, que hem de treure clips per TikTok. Sí, són d'aquests. Ja, la dictadura del TikTok. No? Esteu a favor o en contra? Perquè... Jo radicalment en contra, però estic sol en això. Pues he vist estic TikToks sol. Teus de la ràdio, eh? Sí, perquè això... Sí, però jo no tinc el control d'aquells TikToks. Ja. És no. a dir, tu abans, quan feies ràdio, anaves a un estudi, et posaves uns cascos, feies, parlaves pel micro... Ningú fotries, sabia quina cara tenies. I foties al camp. Si algú volia escoltar el programa, l'escoltava o no. Ara és un foullon. Sí. O sigui, ara estàs fent ràdio, però t'estan gravant per la tele, però no pots fer coses audiovisuals, perquè llavors els de la ràdio no les entendrien, però sí que has d'estar una mica presentable per la tele. Després t'agafen una capsuleta de 20 segons, la que els dona la puta gana, la pengen, tens un follon que tu no saps ni d'on t'ha vingut, perquè et treuen les coses de context. Tal qual. És una puta merda. Agafa les dues coses pitjors de cada món, en lloc d'agafar les dues coses millors. I tot perquè ens costa molt concentrar-nos i necessitem molts estímuls, eh? Els joves, sobretot. Tu ho has dit. Els joves, els que... No, és que jo soc jove, eh? Vull dir, també em passa. No. Els que hem d'agafar aquest relleu de la sotana. Llavors... Quina samarreta més lletja. Sí, noi, sembla de pijama, tio, aquesta. Ai, perdoneu, eh? Ja tens calor. Sí. És que fa calor, eh? Fa calor, aquest estudi. No, no és una samarreta d'ensenyar. No. Tampoc està malament, no? Protest. No, no. Posa protest. D'on és? De Peníscola? De puta vella. Llavors, això, anem a repassar una miqueta la història d'aquest gran podcast, la sotana. Som-hi, sisplau. On vam començar? On va començar tot això? Això l'Andreu sap. Això vam començar a Girona, sense el Joel, sense el Magí. Ho vam començar amb un noi que es diu Ignasi Fuster, que ara és el nostre gestor. Sí. Ignasi Fuster presentava, el Manel, jo i una altra persona que es deia, i encara es diu, Sergi Pujol, estàvem, doncs, de xàxera. I l'Enric Gusossi, que ja estava de tècnic i de mente pensante, com està sempre. Està. Això comença cadascú a casa seva. El Manel en aquell moment vivia a Alemanya. Sí. El Sergi vivia... A Budapest. A Budapest. Jo vivia a Girona i l'Ignasi vivia a Girona. Cadascú des de casa seva ho feien per Skype i només gravàvem àudio, ho ficàvem a iVoox i ens escoltaven 63 persones. Bueno... Una d'aquestes persones era jo. I una sí? d'aquestes persones... I mira que era dolent el programa, però amb ganes, eh? Era el Joel, que evidentment vivia... És veritat, vivia... No, Andreu? Sí, sí, el Joel vivia en un pis de protecció oficial sí. amb una samarreta Imperi, sí. que no es canviava fins al cap de 7 sí, dies. Sí, que me la canviava. No se la canviava. Tenia moltes d'iguals. Ah, vale, vale. Fumava moltíssim, no? Com ara? Com ara. Tot com igual, ara. Tot igual. Cap, bueno, no airejava el pis, una cosa... Però escolta, noi! Escolta, no passa res perquè no t'acontés. No, perquè tu vas portar... Tu estàs aquí, vols fer gràcia a costa meva. No, tens gràcia a costa d'un altre. A meva no la faràs, eh? Tu ens vas portar llum... I nosaltres vam portar llum. Sí que és veritat, sí, que, va és veritat que va ser un canvi recíproc. Sí, un tu no em dones crameta, jo et dono... Ah, això mateix. I llavors el Joel el portem de convidat perquè ens escoltava i per Twitter es coneixien amb el Manel, sí. que tenien potser doncs, 972 seguidors. Menys. O menys. Llavors arriba, fa molta gràcia, s'incorpora, fica tot l'humor que el Joel pot ficar, llavors el Joel... Continua tu, que tens un amic que es diu Magí García. A veure, passem... Ell, llavors jo tenia un amic que es deia Magí García, i llavors va entrar el Magí García i la resta és història. Bueno, llavors hi ha un periple d'anar a una ràdio. Ell, aconseguim que els expats, diguéssim, tornessin, no? El Sergi sí, Pujol Sergi i el Manel tornen aquí. Aleshores aconseguim ja fer un programa presencial a Ona de Sants, que és una ràdio local del barri de Sants, de Barcelona. I allà la cosa ja comença a semblar més un programa de ràdio. Aquí és quan l'Ignasi se'n va de presentador i ha d'agafar les riendes. L'Ignasi marxa, l'Andreu es posa a presentar, el Sergi Pujol encara hi era, comentant sí. les seves coses de futbol molt en sèrio. Internacional i tal. Va durar una temporada, comencem a tenir convidats ja d'una certa volada. Sí. Fèiem un 1x1. Que era quants anys portàvem, això? Aquí estem en el tercer any, segurament. Va, segon, tercer, no, sí. Sí, tercer, segon, sí. tercer, sí. I llavors, a partir d'aquí, ja és anar creixent, anar fent intents d'anar a ràdios més comercials, més importants, i, bueno... No funciona. No funciona, ens foten fora. Anem tornant a sí. Sants Ter Ràdio fins que aconseguim aquesta... No, Ona de Sants. Ai, collons. Sants Ter Ràdio és on anava jo a fer sí. les cròniques de la Mona de Pasqua. I sí, sí, feia això. Molt I ja bé. Està. I llavors hi arriba un moment aquí? Que l'Enric Gusó té la gran idea de convertir-nos en fer una... Fer un Patreon. Bueno, no de venir aquí. Primer la idea és fer un Patreon i fer-nos... Bueno, convertir-nos en un programa autogestionat i autoproduït i autotot.
lloguem aquest estudi on ara esteu vosaltres llogant-lo. Des del 2019. Sí, sí. Des del 2019, i ja està. I ja és la història. I vau passar també per BTV, sí, on recordarem una cançó que vau cantar molt bonica. A veure, anem a escoltar-la? Aviam si la tenim. Jo sóc el Josep Maria, tinc cara de bon minyó, mirant-me ningú diria que sóc un tros de cabró. I tot, xarrampim, xarrampim, xarrampia. Què d'aquesta cançó? Què va ser amb aquesta cançó? Hi ha una cosa d'aquesta cançó que no s'ha valorat mai, i és la qualitat de la guitarra. És tu, sí. Tu, no? Sí, Andreu? Sí. No, aquesta guitarra està molt ben tocada. Sí, és que és veritat. És fàcil, la cançó, sí. Sí. Però tu la toques bé, com el, toques la guitarra com el Raimon. Amb potència, amb ganes. Jo ja faig una cosa, jo toco la guitarra també, sí. I que no toques els simples acords de tota no, la vida. No, home, no, joder, jo li vaig ficar harmonia. Ho fas amb traste, ho fa molt bé, eh? Gràcies, que algú valori la meva feina. No, sí, no és el típic que agafes en una tarda i t'aprens la cançó. Que, no hi ha ronda d'acords tontos, hi ha una mica de màgia. Sí, no ho fem. No hi entenc gens. Sí, perquè ficava, quan fiques tot el dit tapant, ho movia... Vaig mastil amunt, vaig a buscar nota, acords mastil amunt. Uita. Per això tu has de fer aquesta veu tan aguda. Sí, que la faig, Sí, no, és que queda... No, va quedar perfecte. Queda brillant. Va quedar perfecte, amb els dos calvos allà. Els germans Muñoz. Tocant la pandereta. Sí, va, alguna cosa havien de fer. Molt maco va quedar, la veritat. Va quedar molt bé. Va quedar molt bé i vam pensar, doncs està bé, però tampoc és gaire... No vam pensar que fos com gaire de protesta aquesta... Una cosa que podia... Bueno, de protesta sí que ho era una mica. Però no era molt forta. No. O sigui, podien haver sigut més faltons. Molt més. Molt més. Però ja n'hi va haver prou perquè el Bartomeu utilitzés els serveis jurídics del Barça per protegir, diguéssim, el seu honor i ens va posar una querella. Sí, una querella. Sí. Per injúries. Per injúries. Bueno, va haver un moment que el Bartomeu va tenir la mà molt fluixa, en ficar querelles. Sí. El que abans feia el Núñez amb els boixos nois, el post-nuñisme, que és això que es va inventar el Sandro Rosell amb el Bartomeu, els seus boixos nois eren els advocats del servei jurídic. Passa que després li va venir tanta merda a sobre que ja se'n van oblidar. I els boixos nois també se'ls van ficar... Es van enfadar? També un dia també es van enfadar, sí, però un dia ens vam ficar amb el Núñez, que això acabava no fa, de morir. Això no fa molta gràcia, No, això ja feia més por que els serveis jurídics. Feia bastanta més por els boixos que els serveis jurídics. Què fa més por, uns boixos nois o gent amb traje advocats? Els boixos nois. Els boixos nois, perquè al final l'altre... Ara estic recordant-ho, en aquella època estaves ben cagat, eh? A més a més, rebia molts més missatges que tu. Sí, perquè tu et diuen el Juanyola o Jinyola. Perquè a més es pensaven que jo era com el líder de la banda. Sí, el cabecilla. I rebia molts més missatges que tu. Estava cagat, el Joan, estava cagat. Home, no, jo també estaria cagat. Ja t'ho dic, clar, ja t'ho dic. I a més era per culpa del Joan, al final. Jo els vaig donar la direcció del Joan i vaig dir, aneu aquí. No, perquè a la Sotana tu ets qui mana? No, l'Enric Cusó. No, però em poso aquí més que res perquè ho ha de presentar, llavors el presentador té més sentit sempre que estigui al mig i els altres estiguin aquí, però no mano en res. Vale. No mano en res. Encara no has dit res, pot ser. I potser estic aquí a l'espera. Perquè... Però digues algú, tio. Saps? No, perquè sempre... Però busca un silenci. Sempre tenim és com el mateix. És com el Magí. Ah, vale. Sempre ens passa el mateix. Jo, tu deixa el que t'intervingui la clava. Jo escalfo, escolto i després deixo una laparida. Sempre faig el mateix. Saps? Perquè, la laparida és molt bona, eh? Que costa molt tallar-lo, ell. Ja. Mira, jo, això hem dit una això cosa. És una discussió que tenim fas, molt, Andreu. Perquè veus, ho veus, no? De presentador a presentador. Ja està. Mirem-nos els ulls. No, això és en sèrio. Jo parlo. I jo a mi els silencis em costen. Dic, ostres, no m'agraden aquests silencis. No has de tenir horror vacui. És que el tinc molt, eh? No has de tenir horror vacui. Jo li dic sempre. Has de repartir i tota l'estona has de... T'has d'escoltar, com si t'estiguessis escoltant. Llavors, tantes coses tens a dir. No, deixa parlar les altres. Ja, però jo els dic, o sigui, només que comenci a parlar... Tu ets el presentador, li has de donar pas. Li dono la paraula. A veure, que també et dic, és normal, perquè al final... Això si voleu parlem després, eh? Preparem el programa, saps què passa? Que ell és el típic que ell no pot delegar. Ell edita els vídeos, ell grava els vídeos, ell fa el minut, ell prepara les preguntes, prepara tot. I llavors, clar, també jo, que vinc aquí amb una mà a cara perro, saps el que et vull dir? Doncs també em sap greu tallar-li a ell la seva preparació d'hores i hores allà a fotre. És el seu programa, no? No. Gerard i companyia. No, Gerard i companyia. Sempre li diem que és el mestre de cerimònies. Aquí fem, perquè som molt creatius, un programa que és tertúlia i seccions després. Em sona. I llavors, és molt senzill, la tertúlia se la preparen de tots, fem un drive en comú i les seccions cadascú la seva. Sí, sí. Però el Gael
li costa... Li costa... No, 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 és creativitat. A Gael, a Gael li costa fer seccions. És això, li costa. Li costa. Jo faig... Jo... Ell està aquí, jo Gael, tampoc el ficaria ja tan nerviós. Ja ens anirem coneixent. Però mira, Gael, tant d'això, anem a parlar del moment històric de la Sotana i... Toma. I digues la teva opinió. Anem a escoltar un àudio, a veure què és això. Joel, estàs mirant el mòbil, ja, Gerard? No, m'està trucant la meva dona. Espera un moment, que la contesto un segon. Pots fer-ho en directe? No, però estàs, és WhatsApp, això. No, m'està trucant, no ha dit. No, home, no, escolta'm tu, però a veure... No és qualsevol. Estoy en la ràdio, estoy en la ràdio, vida, te llamo ahora. Hola, Shakira. Ho sé, per favor! Gael, històric. Tu si tens a Gerard Piqué al teu costat, té una videollamada amb la Shakira, la veus, amb el mòbil la veus, tu saludaries? Evidentment. Però jo trauria el cap, en plan, molt més exagerat del que va ser això. Jo si tinc a la Shakira, jo aprofito el moment, saps? Sí, això és molt fàcil dir-ho ara, eh? Sí, bueno, però la Shakira, Després m'empenediria, però en el moment ho faria, jo crec. Vull dir, és la Shakira, que tampoc és... El tema és... La pregunta és, si em permeteu l'observació, per què trucava la Shakira? No, això ja se sap. Per què? Això ja se sap. Perquè es pensava. La Shakira... Que estava amb temps, la Clara Chia. Amb la Clara Chia. Sí, la Shakira arriba un temps que en lloc de trucar-lo li fa videollamada tota l'estona. I llavors, què passa? Que aquí el Piqué deu arribar a casa supermotivat de dir, et pensaves que estava amb una tia i estava amb un calvo. I estava amb un calvo i va arribar i va dir, és que... Com pots desconfiar de mi si estava amb un puto calvo? Perquè, I després clar, va dir, espera, que marxo un moment. Sí, que... A l'altre calvo m'ha tornat a trucar. Bueno, escolta'm, coses que li van passar al Piqué que al final li poden passar a tothom. No? Sí, sí. Bueno, al final la relació amb el Piqué no ens hem de ficar, no ens hem de ficar. No, sí que si ens hi hem de ficar. Sí, no hi ha problema. Sí, no, mira, és una persona que ja té les espatlles. Som amics, no, Andreus? No, som amics. No som amics. En el programa li va ser... Bueno, sí que en aquell moment érem molt amics, de veritat, però ara ja s'ha distanciat. S'ha anat refredant la coseta, eh? Sí, s'ha refredat. Serà la Kings League. Bueno, perquè ell ha anat cap a una altra direcció i ha anat cap a una altra, llavors no ens hem trobat. Us feliciteu els Nadals? No, el Nadal no ens el felicitem. No. No, perquè no. No, perquè tampoc vull que em molesti quan jo estic amb la família. Va. El Geri. El Geri. O sigui, dir-li al Gerard Geri és com dir-li al Joan Laporta, Jan, eh? Jan. Ja és un altre nivell, sí, eh? Sí, també li podem dir Jan, eh? Nosaltres, vull dir, tenim bastant de confiança. Jo reconduint una mica la cosa cap al vostre, jo us anava a preguntar què opineu vosaltres de la temporada que està fent el Girona. Així de cop, eh? Així, pim. Perquè he dit, ens estem anant molt dels esports. Jo, Bueno, digues, perquè tu diràs dolent i després jo diré el bo. No, home, a mi em sembla una temporada espectacular. I del Girona, què opines? Del Girona opino que està fent una temporada espectacular. L'únic, per tocar una mica els collons, sí que l'únic que diria és que quan es valora el Girona s'ha de valorar el fet de que el Girona és un equip que ara mateix és l'accionista majoritari, és una empresa que diners de l'Orient Mitjà, concretament em sembla que venen dels Emirats Àrabs, i que pertany a un grup que justament es diu com el Manchester City. No, es diu City Group. Bueno, pràcticament es diu City, igual. Sí. Casualitat. Vull dir que l'èxit del Girona és absolutament admirable, però no és un Leicester, perquè tu m'entenguis. No és un Leicester. Per què estàs mirant l'Andreu? No, perquè l'Andreu és del Girona, bastant. No, jo soc del Barça. I una mica del Soci Girona. Soci del Barça i simpatitzant del Girona, evidentíssimament, perquè em toca de molt a prop. La cosa és que segura... O sigui, hi ha una cosa que és que sense diners... No. És molt complicat estar dalt. Molt Collons, complicat. Mira el Barça. Sí. Molt complicat. El Girona rep diners de l'Aràbia Saudita com el Barça, en el seu moment, per pagar els cracs que tenia, va haver de recórrer a Qatar per pagar també els seus jugadors. No? Sí, però no és el mateix. Vale, gràcies. Ens vam vendre a Qatar, no passa res, ens vam vendre a Qatar. Era un contracte d'esponsorització. A Qatar Foundation, la samarreta. Llavors, què passa? Que el Girona aquest any li ha anat molt bé, ara de cop tothom diu, clar, és que té a darrere no sé qui, però quan va començar la temporada cap equip volia els jugadors que tenia el Girona, no? Això és així. De cop, no és que el Barça digués, oh, és que jo, Aleix García, si hagués tingut diners l'hagués fitxat. No, ara el fitxarà, perquè ja ha sortit que el fitxarà segur. O el Savinho, ningú sabia gaire d'on... Estava en un equip que diria que també és propietat del City Group. Sí, però no sé què rius, vull dir, estava segona o estava... Home, últim. Doncs que... Vull dir que els jugadors que té no és que fossin uns jugadors com aquell Màlaga, que de cop van fitxar Van Nistelrooy, Baptista, Joaquim, i el no sé quant, Tulalà, Tulalà, Isco... Sí, hi havia Tulalà, Kameni, de porter... Vull dir... Que sí que és veritat que té una ajuda d'un grup i que podríem estar parlant de si
un grup ha de tenir tants equips i si això perjudica el futbol, però jo crec que s'ha de gaudir d'aquest Girona perquè l'any que ve el destrossaran. Es quedaran a Mitchell, perquè suposo que Mitchell voldrà fer una temporada de Champions amb el Girona, a Montilivi. No sé. Però i el Barça, Mitchell, no creus que... No. Bueno, crec que després sí que s'obrirà una guerra, crec, entre dues ciutats. La guanyem. No ho sé, crec. No creus? No ho sé, perquè Girona no pot aliar-se amb Madrid sense cap problema. Ui. No, home, no fotem, tu. Agafaria com aliança rara. Sí, a Barcelona. La cosa és que jo crec que Mitchell no anirà al Barça. No, i diuen que és del Madrid, ell. Jo diria... És de Madrid. Jo diria que pot anar a l'Atlètic de Madrid, Mitchell. L'Atlètic de Madrid? Sí, no li veig. És un equip que jo crec que li quadra bastant, més que el Madrid i més que el Barça. Crec que l'Atlètic de Madrid, després de Simeone, a més, Simeone, que està tirant cap al toque, que és una cosa que m'està sorprenent moltíssim. Sí. Però els últims partits, no... No, última temporada. Jo a l'Atlètic de Madrid no l'he vist mai un toque increïble, eh? No és el Barça de Guardiola, és evident. Òbviament. No és l'Atlético del primer simeonisme. No hi ha usfalusi. No, però funcionava millor aquell Atlético que aquest. Però és més maco de veure ara, hòstia, és molt maco. És molt maco de veure. Sí, té jugadors més. Bueno, juguen bé. Llavors, jo crec que Mitchell podria quadrar bastant, i jo crec que Mitchell, si marxa del Girona, serà per anar un gran. Vull dir, no anirà a un Sevilla, com va fer Machín. Ja. Bueno, sí. Veure l'Atlètic de Madrid amb aquell autobús també era una miqueta... Sí, però cadascú juga com juga tu. Juga com juga, sí. Algú et dirà que l'equip del Sevilla és un equip gran, eh? El club és gran, però sí, la gent del petit. Sevilla ho deu dir, això, no? Sí, bueno, i les Europa League que té i tot. Bueno, sí. Gran vull dir gran. El Sevilla avui gran, en dia... Ja, bueno, ja, gran vull dir gran. Ja, està passant, està passant una magres, una eh? Apurat, eh? Està passant una miqueta... Gran vull dir gran. Bueno, llavors, valorareu igual si el Girona guanya la Lliga que si la va guanyar el Leicester? Opa, la valoraré més. Jo la valoraré més. Perquè... No, però en el sentit... Tu segur. Perquè a mi el Leicester... Sí, però dic, en el sentit del valor... que és el que deia el Joel, de que el Girona té molt de o sigui, hi ha hagut una injecció de capital en el Girona. Bueno, jo no crec que sigui tant de capital, tio, com de... No, jo ara sincerament, jo allò ho he dit per tocar els culs. És a dir, la temporada del Girona és acollonant i punto, i les coses s'estan fent molt bé perquè les està fent bé el germà del Guardiola, les està fent bé el Quique Cárcel i les està fent bé el Mitchell. El tema és... No és, jo no crec que sigui... L'ajuda que rep el Girona no és tan econòmica, que segurament també, sinó del fet de, per exemple, que et vingui aquest el Savinho, que era un dels... L'Andreu diu que no coneixia ningú, però jo tinc entès que sí, que era un dels pròspects més interessants dels joves europeus. En condicions normals, no aquest era... nano, el Savinho, no hagués acabat mai al Girona. Però en el pla de desenvolupament d'aquest jugador que es diu Savinho, per acabar jugant, si tot va bé, al Manchester City, al Manchester City li va bé que comenci el Troyes, que és un equip de segona francesa, que passi pel Girona, que està primera d'allò, i si el nano tira bé, pop, acaba allà. Però vull dir, el Girona en aquest moment no fitxa igual un Endrick o un Vinicius... Deixa'm parlar. Un Endrick o un Vinicius Júnior que ja destaquen i el fica al Girona, el compra i el cedeix, sinó que és un jugador que tampoc havia destacat gaire. No, bueno, es veu que sí, el que passa que destacava en categories sub 18. Andreu, crec que no ens arriba aquesta informació a nosaltres. Sí, però vull dir, no fitxa una gran estrella. No, quants diners es va gastar el Manchester City per aquest jugador? Una altra cosa és amb aquest argentí que ha fitxat ara el Manchester City, que ara el vol cedir al Girona. Aquí ja sí que comencem a que... Potser ja comença a ser trampes, però... I espera't, perquè l'any que ve la Champions... Tu imagina't un hipotètic Girona-Manchester City en la fase de classificació. Ja, bueno, i què? Serà raro, eh? Serà... Pues sortiran a guanyar cada equip. Oh! Sí, no tinguis cap dubte. Però tu quan cedeixes jugadors, a la Lliga Espanyola hi ha molts equips que fan la clàusula del cagazo. Pues en aquest no. No hi ha clàusula. Això ho dius tu, Andreu. Això ho dius tu. Jo crec que això, la fase de grups, ho dubto que passi alguna cosa així, però si avancen més... Si el Girona va 8 anys de la Champions l'any que ve, de veritat, surto amb pilotes al camp. Què faries? Surto amb pilotes al camp. Sí? Han de tancar el partit. Una espontània salta cap amb pilotes. S'hauran d'esforçar molt per mantenir més o menys el que puguin de la plantilla que tenen. Perquè, clar, ara els hi vindrem a tocar l'Aleix, el Madrid els hi voldrà tocar el Miguel... O l'Arsenal i Bayern de Múnich també estan... Arsenal i Bayern Múnich. Dobbik, jo crec que... Dobbik és un tio que ja val 40 milions d'euros, aquest tio, o 30. Sí que és veritat que amb el Barça cedirem el Girona... Bueno, ara hi ha l'Eric i Oriol Romeu. Jo crec que tornarem a Oriol Romeu. Això està bé, no? O sigui,
els hi robem el Romeu. No ens agrada i ara els hi robarem l'Aleix i els hi tornem el Romeu. No, i l'Aleix no ens agradarà a nosaltres, no, perquè vindrà un entrenador que no sabrà fer jugar a l'Aleix i direm, no, el bo era Romeu, tornem-lo a fitxar. Perquè el bo és Mitchell. Clar, clar que el bo és Mitchell. Fitxem el Mitchell, home. I l'entrenador de la temporada que ve? Rafa Márquez. No, és complicat, perquè l'altre dia a la porta va anar al Basté, al món RQ. Ho vaig escoltar, sí. I la primera cosa que diu és que estem treballant amb un entrenador que tingui experiència, ¿vale? Perquè, clar, venim de Xavi, que no tenia experiència, i tot aquell staff que era pues, de l'esplai. Sí. Familiar. I després acaba, que em fa molta gràcia, perquè diu, o alguna solució imaginativa. És que, clar, això, això. En mans de la porta, clar, una solució imaginativa pot ser una cosa molt... M'he imaginat la porta d'entrenador, jo. Bé, ara mateix és CEO. O sigui, la porta és CEO. O Deco, aprofita. És que la porta va molt boig, eh? Jo vaig escoltar l'entrevista també al món. El Deco el va nombrar quan volia saltar-se la pregunta, deia, pregunteu-li al Deco. Sí. Va ser el seu comodín. Sí. I a mi també el moment que em vaig quedar com una mica flipant, va dir, si Nike en rescindeix el contracte, sí, mirarem altra gent o... farem nosaltres la nostra pròpia roba. Sí, però crec que no és viable, han dit. No? No. Han dit que no? Crec que volien comprar Meiva, el Barça. Uh-huh. Van dir alguna així com que volien comprar. Però si ja està fent el Barça roba, eh? Sí, sí, això va dir. Sí, però no la marca aquesta, que crec que Puma dona el doble que Nike. Clar, clar, però el que deia la porta és que sí. El que passa que per fer això has d'invertir. Clar, clar, i no podem. I no podem invertir. No podem però invertir. Si poguéssim invertir, ja, es veu que això de les samarretes té un marge que flipes. L'Atlètic de Bilbao va fer molts diners. L'Atlètic de Bilbao va fer i crec que ho va deixar de fer. Vull dir que a vegades no és tan fàcil. Ja. Llavors, ara hem de sortir una miqueta del futbol. Vale. I ens centrarem una miqueta... Primer ens centrarem amb l'Andreu i després ens centrarem amb tu, perfecte. Joel. Perfecte, ara descanso, llavors, eh? Sí. Juga al solitari, que a tu t'agrada molt jugar al solitari. Vaig a jugar al solitari, vale? T'agrada molt el Joel jugar al solitari al mòbil. Jo soc més de sudokus. També. A mi m'agrada el solitari o Spider. Però ets de fer la tècnica d'anar clicant a l'atzar? Perquè si cliques quan van sortir les cartes... El solitari Spider és diferent. Spider, eh? És diferent. És per superdotats. El que s'expliquen a sobre, és per superdotats. Les cartes et surten de 3 en 3. Silicon Valley només hi ha jocs d'aquests. Jo m'estresso amb l'Spider. Ah, no, som 4 superdotats els que podem trobar al solitari. Llavors... Es fa un test abans de poder-te baixar l'aplicació. Si no el passes, no pots jugar. O fica del títol de Harvard o no... Va, parlem de... O test. Anem a parlar de cuina. Com saps que anem a parlar de cuina? Perquè ho has dit abans, has dit tota a la paladar, llavors jo... Llavors... T'he escoltat, eh? Sí, cosa que no fa el Gael, perquè l'altre dia en el programa del Tous em diu no has presentat el Tous, i va ser el primer que vaig fer, però bueno... Tous es presenta sol. No, però la cosa és tan senzilla com si ja tu fas... Ja m'estàs criticant? Sí, si ja tu està. Fas una entrevista a un convidat, Gael, la primera pregunta del programa sí. Hauria de ser un qui ets, no? Vull dir, si algú t'està escoltant i no conegués el Tous... Si el vaig presentar? El Tous és el Tous, però no és Leo Messi. Probablement algú que ens escolta no segurament no coneix la majoria de gent no el coneix. Exacte. I llavors... Per això, a l'inici, al meu speech, jo vaig dir qui era el Tous i què comença, feia. I comença el programa. Bueno, quina és la teva cançó preferida del disc de no sé qui? I per què no me l'has fet a mi, aquesta? Quina és la teva cançó preferida del disc de la Mosca? Home, havia el disfraz. Sí? M'agrada molt. Sí. Ara us he fotut, que me la sàpiga. Ah, sí. Ara us he matat a tots, eh? El disfraz. M'agrada molt. I el que no m'agrada és que jo sigui la que és castellà, en espanyol. Perquè és un disc que ha volgut ser com català i castellà i crec que ha quedat més castellà que català. Sí. I la vaig dir a un disc que li ha ficat a títol La Joia, eh? Ah, sí? Ha tret? Ha ficat el català. Ah, bueno, anem als restaurants. Anem als restaurants. La pregunta és molt senzilla. Top 3 restaurants a Catalunya. De Catalunya? De Catalunya. Però aquí hem de separar coses, perquè... Què vols separar? No podem comparar llocs on te pots menjar molt bé en un menú de 20 vale, euros... Tota raó, tota o raó. O un lloc de 3 estrelles Michelin. Tota la raó. Aquí, què vols que et faci? Vull que em facis un restaurant que podríem anar... Que es podria anar. Que no, o sigui, que no sigui, a mi m'agrada que molt. No una cosa posa-li, una forquilla de preus i que veurem sí. Abans. No, a mi m'agrada molt anar. Qualitat-preu. Anem a qualitat-preu. Sí, qualitat-preu. Al final, sí. El seguer està molt bo, ja ho sabem. Qualitat-preu. A mi m'agrada molt un de Barcelona que es diu Teòric Taverna. Ah, sí. Vale, que està al carrer Bailén, en València. Mm-hmm. Entesos? Que fan allà només, que és una cosa que cada vegada m'agrada més, que és que ja no hagi de triar. Només tenen dos menús degustació. Diria que el menú més car costa 64 euros, o 63-64 euros. Has de sumar-li el vi. Si no vols prendre vi, ningú t'obliga, pots prendre aigua. I és un menú molt complet, que diria que són 8 plats, comptant les postres, 8-9 plats, comptant les postres. Acabes bé.
Acabes molt bé, són gent jove, gent fantàstica, el local està remodelat de fa menys d'un any i per mi ara mateix és el lloc que jo us diria que heu d'anar. Aquest és jo el... crec que pot sortir-te per 75 euros, o sigui, un dia de celebració, 75 euros, no per anar-hi cada dia, no per anar-hi cada setmana, però una cosa que està molt bé. Si et vols gastar menys, si et vols gastar menys, a mi m'agrada molt la Bodega Amposta. La Bodega Amposta està... Has anat també? Hi has anat? També, de moment molt bé, Andreu. Sí? Sí. No, no m'estic tirant el rotllo, que no? No, de moment no m'has tirat cap... Bodega Amposta es menja, doncs, molt bé, es menja menjar d'aquí, que és una cosa que a Barcelona costa de trobar. Sí, sí. Quilòmetre zero. Quilòmetre zero. La veritat és que és més fàcil menjar un ramen que menjar tradicional català aquí. I amb la Bodega Amposta us pot sortir per 35 euros. Sí. Ah, bueno, 30... També et pot sortir per 95, sí, eh? Clar, sí, clar. Sí. És un ventall gran. No, però vull dir que per 35 sí, sí, surts dinat sí. I surts menjat i surts... Si demanes una truita a la francesa, potser et surt sí. Per 35 euros. No és veritat, Joel. A veure. No és veritat. Has de menjar poc i beure poc vi. I cervesa. O cervesa. Bueno. Vale, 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 no, Andreu, Andreu. I el tercer? I el tercer? I el tercer que jo ficaria... Mira, no, perquè a mi m'agrada molt, que és el... És el... Ah, no, mira, te'n diré un altre, que m'agrada molt, que està a Sagrada Família, que és el Bardeni, ah. Que és un lloc de carn. Aquí sí que vam anar amb el Joel a molt menjar. Bo. I és molt un bo. Lloc... És un lloc molt especial, perquè la gent que ho porta és molt especial... Sí, et fan fora, a les 11 de la nit et fan fora, vull sí. Dir, no, nosaltres volem plegar, no fan copes, o sigui, després tu no pots fer ni, el, ni, ni moscatell, ni un gin tònic, ni whiskies, ni merdes, aquesta gent volen fa fora. Fora. Tenen la, ho tenen tot apuntat a la paret, allà t'ho diuen, aquí no fem, aquí no hi ha sobretaules, aquí t'ho diuen claríssim. Aquí vens a menjar i ràpidament. Només es pot reservar d'una setmana a l'altra, o sigui, tu no pots, si vols anar d'aquí dues setmanes, t'has d'esperar una setmana a reservar. Sí. Diria que obren, no obren gaire, perquè jo suposo que els hi va no. Bé, i es menja una carn... Això sí. Acollonant. Però molt bona. Acollonant. Sí? Està molt a prop de Sagrada Família, per tant, jo et diria, ara mateix, aquests tres. I quin anaves a dir? Que has dit? No, el Maleducat anava a dir, perquè a mi m'agrada molt, però... Quin fred vaig passar al Maleducat. Sí? Vaig passar un fred. Bueno, jo sí, però estava això, bo de això collons, sí que jo no ho controlo. Jo però estava que... bo de collons. Jo això no ho controlo, lo de la fred no ho controlo, però... Jo ara mateix aquests tres. El quart, va, potser seria Maleducat. I si volem sortir de Barcelona, que a vegades també està bé, sí. Sortir de Barcelona... Cap a Girona? Sí, clar. Anem cap a Girona, que jo recomanaria el si no fos de, que està a plaça Catalunya, que es menja increïblement bé. És un lloc molt petit, és difícil trobar a taula, però sí, ho feu amb previsió, on podeu trobar. Doncs haurem d'anar, no he anat a cap, només he anat al Maleducat, però ens l'apuntem aquí i anem. Aquí us ho quedeu apuntats. Abans d'anar un moment al Joel, sé que s'ha comentat molt, Andreu, però quan et veurem presentant Joc de Cartes? Joc de Cartes em veureu presentant... Seria un somni, això. Quan mati a... No, no. No, però Joc de Cartes l'ha de presentar algú que sàpiga de cuina, tio. Clar. Per això jo. No, per això no pots presentar el Joc de Cartes. El Marc Ribas... És cuiner, eh? Espera't. A veure, Andreu, eh? Això espera't. No ho pots relativitzar. Aquell tio és cuiner. El Marc Ribas no és cuiner. Espera't. És culturista. Pot opinar des del però cuiner. Si encara no saps el que vull dir, no em pots portar la contrària. A veure què diràs. El Marc Ribas, pel meu gust... Pel meu gust i pel talent que té potser cuinant... Potser compartim igual l'opinió. El talent que té cuinant crec que es mulla molt poc amb les opinions dels restaurants. Tal qual. I crec que ell, que sap cuinar, hauria com de demanar explicacions o de què s'ha fet això. I crec que falta molta cuina en aquell programa. Ja. I també... Per tant, ho podria fer. I també el que falla... I t'estàs posant igual de catxes que ell. Sí, la veritat és que sí, però... El CrossFit. El CrossFit. El CrossFit, sí, sí. El que falla molt també sota cartes és que tot valgui igual. O sigui, no pot valer igual el menjar que la cuina. Això és una cosa que he repetit jo moltes vegades perquè faig la tertúlia del Planta Baixa. Ah, és veritat. De Joc de Cartes. Fas tertúlia per... Sí, ara s'ha acabat. Ara faré una altra tertúlia, potser... Hola, Agnès Marquès. No, sí, Agnès Marquès, potser faré tertúlia. Té igual, Andreu. Del que sigui. Lo important és estar a la tele. I facturar. Lo de menys és que... I facturar. Bueno, diu una persona que va marxar de la tele, però... Ara no, no, però perdona, ara jo... Ja, aquest dissabte que ve em podreu veure el col·lapse de Ricard Ostrell debatent amb Xavi Reixac i Lluís Canut. No, aquest dissabte que ve em veureu. Dissabte passat t'hem vist? Sí, sí. Dissabte passat, perquè es publica dimecres. Perdó. Dissabte passat t'hem vist? Dissabte passat m'heu vist, que ja m'haureu vist tots i haureu gaudit molt de la meu paper que vaig fer. Bueno, ja estàs acostumat, no? Amb Pérez i Rozas a Catalunya Ràdio, llavors la cosa és anar amb mòmies. En fi, perdoneu, que ara he interromput la... També poc es parla, això de l'Ostrell, jo no el coneixia, aquest home... Bueno, sap tocar les tecles que ha de tocar per estar... Un grandíssim professional, tu. Sí, sí. Res a dir. No l'escolto molt al matí.
Doncs escolta, escolta'ns. És que escolto jo l'altre. Ja, però l'altre no l'has d'escoltar. L'altre no l'has d'escoltar. Escolta el líder. Va, anem pel Zona Franca. Això, què va passar? Escolta, noi, deixa'm en pau. Què va passar al Zona Franca, Joel? Però, a veure, un moment. Joel, què va passar al Zona Franca? Està apuntat, està apuntat. Està apuntat. Està apuntat. Joel, punt, Zona Franca. A l'Andreu li has preguntat que si el restaurant... I a mi em poses Zona Franca i prou. Vale, doncs ara no vull parlar de Zona Franca. Ara què? No parlem de Zona Franca. Ara imagina't que jo dic, no vull parlar de Zona Franca. Només tens aquest punt al guió. Només tinc aquest punt perquè és un problema de TV3 que jo veia. Jo només t'interesso pel Zona Franca, eh? No. És que va ser molt polèmic. No, ara, en sèrio, ja ho saps perfectament el que va passar. Va passar... No sé, què vols que t'expliqui? No vull que m'expliquis res, però vull dir... No hi ha la possibilitat de que torni un programa... No fa falta que sigui per TV3, un programa presentat per tu en algun lloc. No, perquè on vols que presenti jo un programa si no és a TV3? Si jo el castellà no parlo. No et fiquis violent, Joan. Anava a dir 8 TV. Que sàpiga un greu que a mi m'hagin dedicat més temps que tu. Perquè aquí, Andreu, hi ha 5 punts, restaurants, concurs, mona recurs, reggaeton, foto Messi, que per cert no t'ha portat res, i jo només tinc el punt Zona Franca. Clar. I estoy harto de que me pregunten por el Zona Franca. Joel, tu ets el meu Masuno. Tu ets el meu Masuno. Agafa el Jaume Roures, algun dia li dius, anem a fer alguna cosa. Jaume Roures té una tele? No la té. D'aquí poc la traurà. Sí. Company, vosaltres esteu estudiant composició visual, no? Jo sí, veig. Tu què estudies? Jo una altra cosa. Estudies? Què? Sí. Alguna cosa més de ciències? No, ha dit dret. Per què et fa vergonya dir-ho, això? No. És superútil. I tu? Jo, Global Studies, estic a la carrera. Oh, my God. En anglès. Ok, doncs, en el teu cas, que estudies comunicació audiovisual, te n'adonaràs que si tu vols fer a Catalunya, ara, igual quan tu fotis les teves coses, serà diferent. Però ara mateix, si tu t'agrada fer tele en català, només tens un client a Catalunya. Només un. És TV3. No n'hi ha més. N'hi ha més. Perquè la merda aquella de 8 TV ja l'han tancada. Llavors, ara només n'hi ha un. Clar, i si Barça TV també l'han tancat. Si tu preguntes on puc fer el Zona Franca fora de TV3, absolutament enlloc. I si et diuen de fer-ho en castellà, no? No. Jo no el parlo bé el castellà. Tots els meus referents són catalans. Clar. I, a més, no sóc graciós. En castellà no sóc graciós. Parlant en castellà... Perquè em mires a mi? Imagina't jo en castellà. Tu sí que ets graciós en castellà. Sí, clar, però llegint en castellà. Quan vau fer el programa amb la Maria Escarmiento, sí. Molt bon programa. Gràcies. Se't va riure de tu per parlar castellà, la Maria? Es va riure del meu castellà. Va dir, no sabe hablar castellano, No, claro. Bueno, perquè al final jo m'ho forço una mica, això, Perquè hi ha a Espanya passa una cosa... Mira, ara l'he d'explicar una cosa. Espanya... Agafa una forquilla. Estan molt ben vistos i acceptats tots els accents. O sigui, tu pots sortir a Televisió Espanyola o en una pel·li espanyola tota raó, amb accent andalús, amb accent manyo, amb accent gallec, amb accent basco, fins i tot, però l'accent català està molt mal vist. O sigui, genera rebuig en el públic espanyol l'accent català. Per això, tots els catalans que van a Madrid, el primer que fan, i això és veritat, és agafar un coach per dir les S's i les vocals com les diuen ells, perquè si no et rebutgen aquella gent. I això no vull passar per aquí. A mi m'agrada que ens rebutgin. Bueno. A tu t'agrada que ens rebutgin. Abans d'anar acabant la tertúlia... Ja no tenim més coses pel Joel. No, espera, Joel. No, però si jo... Però si sóc més important que el Joanola en tots els efectes. Tinc més followers que ell a totes les xarxes socials. Però, Joel, tens l'Instagram privat. Tens l'Instagram privat. Clar que te'n vas. No te'n vagis. Amb el que t'ha costat portar-te... Clar que te'n vas. Què fas aquí encara? Ja t'agradaria. Vols veure les preguntes? Vols que et fem preguntes? Sí. Anem a fer una secció. Tenim una secció, Anem a fer una secció, que som molt creatius, i per fer-vos preguntes fortes... Foc i brases. Sí, el que hem dit és, mira, fotem-li preguntes fortes i fem la típica de 6 preguntes i un comodín. Vale. Per tant... Només a mi, no? No, els dos. Ostres, és que anava a fer-li només amb ell. No em prenguis el pèl, que al final marxaré de veritat. Vinga. Va. Llavors, comencem. Primera pregunta. És la mateixa pels dos. Responem els dos. La primera sí, després en algunes que van dirigides a... Per tant, penseu-vos com voleu utilitzar el comodín, perquè és un pels dos. Llavors, primera pregunta. Sí. Quin ha sigut el pitjor convidat de la Sotana i per què la primera vegada de Jordi Basté? És un candidat bo, És un candidat, sí. Uf, però tu tens més memòria, Andreu. Bueno, Sergi Barjuan tampoc va ser un lince. Sergi Barjuan no va anar bé. Sergi Batman no va anar bé. Sergi Barjuan. A veure, és que hi ha convidats que han anat malament, però de tan malament que han anat, han anat bé. Per exemple, Jordi Ganchitos a mi em va agradar molt. Jordi Ganchitos a mi m'agrada molt, sí, però no va quedar un programasso. No. Crec que és el programa amb menys visualitzacions de tota la història de Sotana, el Jordi Ganchitos, i per mi és un bon programa. El del coach del Chiringuito no va sortir. Allò va ser un despiporre de programa. Sí, és inescoltable.
Jo et compro que un podria ser el primer Jordi Basté, sí, que sí. Estava, va estar tot el programa mirant el mòbil, sí, a l'aplicació del taxi, per, sí, perquè el tenia ja sota esperant-lo. Sí, sí, és veritat que després va tornar i crec que el programa després, aquí... Aquí sí que va estar més. Va quedar molt bé. Ja et portes ben bé, no, Andreu? Sí. Carai, si no, treballa sí, el seu programa... I el Joan també s'hi porta bé. Sí, però jo no treballo el seu programa. Què fas en el món? Re, ara no gaire res. Què fas en el món, Andreu? Què fas? No, en el món, al món, he vingut a gaudir. Sí, a gaudir. A follar. Llavors... Home, sí, és veritat. Llavors, anem a fer la segona pregunta cap a l'Andreu. No has vingut a follar, tu, aquí? Sí, no, i tu no. Què et mou, a tu? Eh? A tu què et la mou literatura. A la vida? La... Mare de Déu. Anem a fer la segona pregunta, Andreu. Sí, digue'm. Guardiola o Messi? Per fer què? Per... I l'altre no, no ha existit mai. Em quedo amb Messi. Bueno, em quedo amb Messi. Sí? Sí, sí. Seguríssim. M'ha fet gaudir més Messi que Guardiola. Oblida't el Barça de Guardiola? Oblida't tot això? Sí, però és que sense Messi no hi ha el Barça de Guardiola, I sense Guardiola no hi ha el Barça per tant, de... Ja, per tant, si m'he de quedar amb algú, em quedo amb Messi. Sí? Sí, sí, sí. Seguríssim. Vale. Una altra pregunta, ara pels dos. Un convidat viu que mai portaríeu a la sotana? A Pilar Rahola, jo, per exemple. Pilar Rahola? A Pilar Rahola és una persona que ara mateix... Pilar Rahola. El paper que està tenint a xarxes socials amb el tema del genocidi que està practicant l'estat palestí a la Franja de Gaza, el que està dient aquesta dona ara mateix a les xarxes socials ja és digne de mereixer... En fi, no la portaria mai a la sotana. No la portaries mai. Vale, i tu, Andreu? O vols servir la Pilar Rahola? No, no, Pilar Rahola des del Joel és la seva creuada. No, jo tinc una mania que no puc... Jo no m'hi ficaré, jo què sé, és que no ho sé. Mala Josep persona. Anglada. Josep jo Anglada. Sé, algú. La Oriols, aquella de Ripoll? La podríem portar. La portaries tu, la sotana? Va, la podríem portar. A l'extrema sí, però per pixar-t'hi sobre. Sí, clar. Vale. I el Xavier García Albiol? Ui, l'Albiol l'he entrevistat moltes vegades, l'Albiol. Sí, és veritat, a l'APM. És un catxondo, l'APM sí, i a tot arreu. Crec que tots els programes que he estat, que no són la sotana, entre que vaig entrevistar en aquest senyor, perquè té una cosa molt bona, i és que és un tio que té molt, molt... No ho sembla, eh? Sí, sí. Per això té majoria absoluta. Però té molt don de gentes, el puta. És el que ha dit exactament l'Andreu. Sí, sí. Només llavors... frases sàvies, jo. Una altra pregunta. Quin benefici net mensual us emporteu per fer la sotana? No ho sé. Net? Hòstia, és que amb net és complicat. Que no ho sé. Tireu un ventall. I alguna cosa que... Però no és tan difícil. Mira, no, saps el que ingresses del Patreon? Clar, això Patreon, ho pots mirar. Jo crec que ara estem a 9.000 euros. 9.000 euros nets? Entre 9 no, i 10.000 euros. Hem de pagar aquest estudi, sí? Hem de pagar altres coses. I que són bruts i... I que són bruts i tal, 9.000. Ens repartim les coses sempre per igual, sí? Els 5... ens repartim les coses per igual, doncs si tu divideixes, imagina't que queden... No, però ara tens la font d'ingressos dels teatres, Andreu. Ja, també. Bueno, però els teatres... No sé, per què ho voleu saber? Perquè són preguntes incòmodes. Està, i ja, passa res, són 7.000 entre 5. Fica 7.000 entre 5 i sabràs el que ens emportem. Vale. És un sobresou. És un sobresou. O per algunes persones, està això és un sou. 7.000 entre 5. Si no vius a Barcelona, podries viure. Sí, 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 sí. Ja, llavors... Ho hem de que no ho firmo jo. 7.000 i a sobre en té 3. Fent la pròrroga. Oh, ja t'ho dic. Com t'agradaria, eh? Però... No... D'aquí 10 anys, eh? Sí, bueno. D'aquí 10 anys. Ja veurem. Nosaltres estem a menjar alguna cosa. Bona sort. Bona sort. Nosaltres vam estar 7 o 8 anys pagant per fer-ho. Sí, sí. Vull dir que... Doncs, Gael, el que et queda. Per això et dic. Sí, a veure si arribem. Tens preguntes, Gael, tu? Tot... Sí, jo tinc... Jo tinc una pregunta pel Joel. Mira. Gràcies, Gael. Vale, la pregunta gràcies. És... Que què preferiries? Que Núñez tornés a ser president del Barça o que ho fos Jordi Pujol? President del Barça? Hòstia. Jordi Pujol, president del Barça? Sí, sí. Pots deixar una, eh? Però és el Jordi Pujol d'ara o in his prime? No, in his prime. Jordi Pic. Ah, hòstia. Em fa ressò al costat, en el palco, no, hòstia, mira, m'agradaria provar-ho. Jordi Pujol in his prime. Tot i que Jordi Pujol ja va intentar presidir el Barça per la via de presentar els seus candidats. Que primer presentava el Sixte Cambra, després, abans d'aquest, és aquell que el van fer fora. El van obligar a retirar-se perquè el Núñez tenia... Ho vas explicar, en el programa que treia TV3? Sí, jo surto en aquest programa. Sí. Molt bo, eh? No jo, a més, vaig comentar, quan vaig comentar... Sí. Us van dir, defineix la Núñez amb una paraula. Sí. Tu vas dir corrupte? Corrupte. Va ser... Crec que vas dir delinqüent. Però o delinqüent, hagués no ho sé. Hauria pogut dir corrupte. Ja ho has dit, no? Jordi Pujol in his prime. Seria una cosa maca de veure, presidint el Barça, sí. I l'última, Gael? I... La última, quin cabro, sempre em deixa a mi les pitjors. Diu, li diríeu a algun amic vostre sí. que vingués a la pròrroga? I si és que sí,
aquí. Vaya, és una nominació a tota la vida, eh? Sí. Ella ha de dir un amic i jo he de dir un altre amic. A veure quina amica em podria encaixar a mi. Bueno, però algú que us suscités alguna mena d'interès a vosaltres, sí, no? Sí, sí. Jo tinc una amica que es diu Vidal, que no té cap mena de rellevància pública, però... Manel, però sí. Potser poder vindria... Ser. No, el Manel. Mira, jo et diré que una persona amb la qual podríeu flipar, perquè és un tio collonut, és el Xavier Pérez Esquerdo, és un company que tinc ara a la ràdio, sabeu qui és o no? Xavier Pérez Esquerdo, saps qui és, tu? No sé qui és. No sabeu qui és, hòstia. I tu? No, han de créixer molt. I tu, Andreu? Han de falta cultura molt. Jo, pots portar algú que comenci per sí. Jordi, que ve pel Basté. Sí, Gerard Piqué. Gerard Piqué? Digue-li. Aquest li encanta, Gerard Piqué. I saps què diu sempre? Què diu? Que el dia que portem a Gerard Piqué a la pròrroga, sí, deixa de fer el programa. Vale, doncs seguireu molts anys fent la pròrroga. No, tant de bo puc suportar. No, un amic, jo us diria, i vindrà, perquè li faria molta il·lusió, perquè li fa molta il·lusió anar a aquests llocs i conèixer gent nova, és Magí García. Sí, és una persona que li... Hòstia, doncs mira, sí. Li agrada molt les persones, no, conèixer persones, sortir de casa, els espais grans... Sortir de la zona de confort. Li encanta, sí, no? Li encanta, el Magí sí, li encanta. No? Sí. Sí, ara us donarem el telèfon, el ara mail el telèfon i l'adreça vale de casa. I porteu el Magí sol, eh? No amb ningú no, més, no, eh? No, però aquí o a Vilassar? Vilassar, perquè té una moto de 600 centímetres. No, si li agrada es pot quedar a dormir, al Magí. Si li agrada tant... Cap problema, tampoc. Amb el nostre tècnic de so. Sí. Llavors, això que dèieu que heu de deixar el... Què li passa al vostre tècnic de so, perdona? No, res, després ho parlem. Que dit això que no trobeu cap joves que agafin el relleu de la sotana. Sí. Contra els joves. Jo sempre he dit... Vosaltres jugueu a pàdel, no? Sí, i molt bé. Sí. Doncs... Bueno, doncs sí, juguem molt bé. Tu jugues bastant bé i jo... Gràcies. Gael, què hem de fer? Digue'm. Bueno, si algun dia voleu fer un pàdel i perdre, com vulgueu. I allà es jugarà el relleu de del podcasting en català. El relleu del podcasting en català. No, creu-me que no es jugueixis el relleu del podcasting en català. El que ens podem jugar és un sopar... Sí? Bueno, és que jo no sé quin nivell teniu a Playtomic. Un B. Igual, un B? Un B. El matxaquem, Joan. Un per tres, jo? És que són... Ah, sí, saps fer-ho el per tres? El per tres, sí. Sap dir-ho. Fer-ho ja veurem. Bueno, Andreu, quan comencis a saltar... Sí, sap. Bueno, són, no són molt joves, tècnica, però per quatre la rebento, perquè jo soc un mastodonte. Normalment el que parla així de pàdel és que no en sap. Sí, però són molt joves, eh? Andreu, quan vegi corrents cap a la xarxa intentant saltar arriba la pilota... Ja... Cap problema. Ja veurem. Doncs pues bueno, ja t'enviarem un missatge, Andreu. No, a Vilassar no vindré segur. I no en respondràs. Correcte. A Vilassar no vindré. No, ja venim nosaltres. Vale. Això ja està fet. Anem a Girona a fer el partit, tio. Anem. Llavors, anem cap a les nostres seccions. Ah! Sí. Comencem per la... Anem a demanar una cosa, però m'has fotut un moc abans i no... Quin moc? No t'he fotut cap moc! A veure-te que em fes la cremallera. Hòstia, això és un altre preu, ja, eh? Però m'has dit... Hòstia, no sóc un mono! És que no sóc un mono de fira. Ja. Ah, però és que a mi m'agrada molt. Aquesta gent se la mereix, no? És que a mi m'agrada... No se la mereix, realment, però és l'únic talent que tinc. Jo la regalaria. Tu la regalaries una cremallera. Com que l'únic talent? L'únic talent que tinc és la cremallera... Bueno, soc presentador, però... Home, pues costa bastant ser presentador. Sí, molt, perquè Cardenas... No, és igual. Via. Va. I anem directament a la secció del Gael, eh? Però silenci. M'has de... Molt bé, Aleix, gràcies. Oh! És increïble, eh? Está loco. Me coge niño. Què ens portes, Gael? Escoltem una cançó de la Muixca molt guai. Oh, la Muixca! I passem a la meva secció, em toca parlar por fin. I la secció és bastant senzilla. Ha vingut amb el mòbil, eh? Sí, jo sempre, que jo ho tinc tot. Llavors, la secció és... Sí. Inclueix a tots els membres de la sotana. Vale. Vale? Sí. Llavors, teniu una pissarra amb un retolador. Molt bé. Vale? I llavors la idea és... Bien. Jo us pregunto qui és més probable... Bien. Què? Que és més probable que passi alguna que cosa. I llavors, sense mirar l'un a l'altre, és la gràcia, sí, hauríeu d'escriure... Però, un moment. Necessitem la típica cosa per esborrar, eh? Sí, perquè no... Perquè si no... Fallo, no, perquè saps què passa? Perquè abans que estàvem fent la tertúlia he intentat esborrar amb el dit i amb el dit no s'esborra bé. Cas que són del xino. T'aviso, eh? T'aviso. Ja. Bueno, fica un petit i vas tatxant els noms. No sé si hi ha. Després, el que hem de fer, Joel, és... Jo ensenyo, entenc, el nom aquí. Sí, que anem bastant ràpid. Aquí, sí. Amb un paper de vàter, eh? Anem bastant ràpid, Gael. Sí. Va, anem ràpid. Anem sí. Som-hi. Perdona, Gael. Llavors, seria... Sí. Qui és més probable sí que deixi la sotana?
A veure si coincideu, també, eh? No, no, no. A la de 3. No, no. Bueno, tingueu els dos? Sí. Ja? Vale. Ja? Ja. Vale, l'Andreu fica Magí, el Joel fica Joel. Sí. Per alguna raó? Sí. Jo pastic fins als collons. Vale, va. Següent, Gael. Vale. Següent pregunta. Qui és més probable que acabi detingut una nit de festa? Oh! Bueno, aquesta és molt fàcil. 5, no cal ni que ens donguis 4, temps en aquesta. 3, 2, 1... El Manel. Oh, sí, tots els fiquen al Manel. Següent. Però no per fer alguna cosa dolent, sinó per un error burocràtic. Mala interpretació. Sí. Com estàs esborrant tu, això? Així, Seguim. Amb un paper de vàter. Qui és més probable sí. que vengui un ronyó per sopar amb en Messi? Tres, dos, un... Què dius? Més que res, perquè té molta enveja de que jo l'he conegut i bueno, no. És veritat. I llavors el Joel se'l vendria per dir... No, que jo, a més a més, hi he dinat. Vale, fem l'última, Gael. Vale. L'última seria... Qui és més probable que es fes del Real Madrid? 5, 4, 3, 2, 1... Fes a la merda, home. S'han posat entre ells. Jo del Real Madrid. S'han posat entre perquè tu et mous per diners i per sexe. Jo em mou per diners i per sexe. Tu per sexe acabaries al Real Madrid. Jo, en canvi, no. Jo, en canvi, no. Llavors ja anem directament cap a la secció de Don David. Ja no somrient massa. Què ens portes, David? Us porto una secció molt guai. Ja ho direm nosaltres, això, no, David? En aquesta ocasió... tria 3, eh? Sí, sí, clar que sí. En aquesta ocasió he preparat una secció molt interessant i bastant polèmica. Vale. Al saber que vindríeu al programa, m'he estat preparant i durant un mes sencer m'he endinsat en el món més profund de la tecnologia. Ah, molt bé. Vale? He escoltat totes les entrevistes d'Elon Musk. Wow. He vist per 12a vegada Intellestrar. Ja sabeu que m'agraden les pel·lis. Sí, sí, sí. I he acabat tan subordinat que això ho ha escrit ChatGPT. Vale. Era una broma. Bueno, no, era una broma. Sí, ara, gràcies. Vale, així doncs, tot això amb un únic objectiu. Sí. Aconseguir una llista amb els números de telèfons de les personalitats més sotaneres. Ah. Hi ha de tot, vale? Però per temps suposo sí, que posarem... Sí, per temps farem tres. Vale, i llavors us han enviat un àudio i heu de respondre a veure què penseu. Vale. Vale? Comencem amb Messi, a veure si el tenim. Vale, a soltarlo. Hola, soy Leo Messi, Dios para los mortales. Y tengo un mensaje para André Iniet, no, André Juanola. ¿Te acuerdas que me diste el libro? Bueno, pues todavía no me lo he leído. Boludo, está en catalán. No entiendo el catalán. Bueno, aunque también español me cuesta un poco. Al final nos quedamos sin leña acá en Miami y lo utilizamos para hacer un asado. Junto a Busi, no. Suárez, Jordi Alba. Bueno, todo bueno el asado. Adiós. Opinions, Andreu? Molt bona veu. No sí. Si la imitació és molt bona. Qui l'ha fet? Això és una intel·ligència. Això sí. Ho fa una intel·ligència. Bueno, realment... M'he gravat jo fent-ho i després l'hem passat a la intel·ligència. No, Joan, se nos comen los chinos. No, però això és la mort dels imitadors professionals. Sí, sí, bueno, ja, potser també... Què faran aquesta gent? Potser ja tocava. No, pot ser. Sí, potser ja tocava també que porten... Em sembla fantàstic que el llibre l'hagi tingut a París tant de temps, que hagi anat a Miami amb el llibre i que quan ha fet la mudança se l'hagin portat per fer un asado. Em sembla increïble que aquest llibre que em va permetre conèixer a Messi li hagi pogut fer, a més, la carn que després s'ha menjat. Que bonic! D'alguna manera la carn ha agafat gust. Ha agafat gust de la nostra llet. No? Llavors, a mi això, millor que faci un asado amb això que no pas que te'n llegeixi. Que bonic. Anem a la següent. Vale, tenim també a Shakira, que hòstia. Va per algú especial. Hola, chicos. Soy Shaki. Sobre todo, hola, Messi. Bueno, mi querido Messi. Como ya sabréis, claramente, Magí y yo tenemos algo pendiente. Mi fase de despechai se ha terminado, entonces... ¿O me traéis a la sutano o voy a hacer que eso también os salpique? ¿Sabes qué? Magí, estoy a tus pies. Bueno, aquí ha entrat... Això havia entrat la Shakira. Potser no és la mort dels imitadors. Eh? Hi ha un moment que es trenca el ChatGPT. Sí. Aquest es trenca, no? Sí. Potser, bueno, no, és la... potser no és la mort. Què? Al final, el que es deia la Shakira és que es vol venir a la sotana. Contesta tu.
per declarar-li l'amor al Magí. No, jo vull que vingui la Jaquín, la Sotana, perquè la Sotana necessita dones convidades. Vull dir, jo... L'únic argument que tinc és aquest. Vull dir, a mi la senyora Shakira és una persona que ja no m'interessa en absolut el que faci. Crec que ja ha perdut fins i tot el tren de lo que vindria a ser el pop internacional. No diguis aquestes coses. Jo crec que sí. Però la Sotana necessita convidades dones, ens costa molt trobar-ne i per això està convidadíssima. Si jo crec que seria un gran doncs programa. Doncs Shakira, vine, quan vulguis, fes l'última. A veure, tenim dos. Heu de, si voleu escollir, és el rei Felipe VI, sí? O Xavi. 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 Veu Xavi? No m'interessa el rei. Hola, culers. Aquí l'entrenador d'actual Barça. Està constipat. I també... Vinga, a tirar currículum perquè el juny em quedo a l'atur. Així que he ficat experiència. Tinc entrenador al millor país del món i després al Barça. Del petroli vaig sobrat, però de gomina ja no tant, eh? També vindria a treballar el meu germà, l'Òscar, el meu cosí, el meu tiet, l'àvia Assumpción, els meus fills que ja estan molt crescuts. Espero resposta i moltes gràcies. Aquí, cortando césped, amb Òscar. Òscar! Òscar, el césped està 2-7, eh? Hauria estat 2-9. Bueno, ai, pensava que diria algú l'Òscar. Feia gràcia que parlés l'Òscar. Encara no sé qui. No he intervingut. Semblava que fos Espargaró, perquè semblava que anés en moto. Sí, però aquesta veu també l'ha posat a la cosa, aquesta. Sí. Això ho has fet tu directament. Llavors... Ai, t'imitador. No. Ah, vale. I llavors... Fes-li això, que t'encanta. El què? Fes-li el temps. No. Sí, vinga. A la zona del papillol. No sé per què em fa tanta gràcia. Sí, no, perquè tu... És perquè és una tele d'abans. És d'una persona, però és una altra persona. A mi m'agrada molt el Jordi Mas. Jordi Mas. Bueno, escolta'm, què? La pregunta quina és? Això, que el Xavi vol venir a treballar a la Sotana. És fantàstic. Que fotes d'algun lloc. No. És fantàstic perquè... Vindria ell i tota la família, eh? No, perquè quan anem als teatres sí que és veritat que algú ens ha de portar el sopar. Això sí que és veritat. Jo crec que Xavi seria com... Ho faria això bé. Sí. Millor. No, llavors la cagaria i ell li diria o lo habíamos trabajado, però al final no ha salido como queríamos. I és culpa de la premsa i tot això, diria que per això no ens ha portat bé la pizza. Jo li donaria un intent, no passa res. No, 6 mesos de prova. No té. Però no només ve ell, eh? Ve amb tota la família. És igual, que vingui qui vulgui. Dale. Jo vull gent contrastada per la Sotana. La casa és grossa. Xavi Hernández és una persona que encara no està contrastada. No s'ho ha merescut. Saps què vull dir? Sí. Llavors... Va, digues. Anem ja cap a la meva secció, que ja serà l'última. Ah, també tens secció. Això està molt bé, que el presentador tingui secció. Es diu la secció de l'esport... No. Bueno, venga. És que estic creant... bueno, un monstre, el que estic creant jo... Un monstre. No m'està creant ningú. Anem cap a la meva secció, va. Je suis, me voilà même si mes amis j'ai peur, oui. Me voilà dans le bruit et dans le silence. Bueno, amb aquest ritme... Carai! Amb aquest ritme ens hem de posar sentimentals. Ai. Llavors, jo explicaré tres històries de jugadors inventades, històries que haguessin pogut passar, i m'heu de triar quines tres, amb quina d'aquestes tres us quedaríeu. Vale. Però és sentimental, eh? Sí, vale? Sí, no hi ha sentimental. O sigui, ens hem de posar la pell de punta, vull ficar. Llavors, vale. Anem a ficar la música? Jo tancaré els ulls, fins i tot. És com un ésser ASMR. Ansu, eres la gran promesa, nombrat com el successor de molts... El Déu. Vas arribar amb 10 anys al club i després de lluitar cada setmana vas aconseguir arribar al primer equip un 25 d'agost. Marcarà el teu primer gol només 6 minuts després que et canviessin i en aquell instant vas entrar en el cor de tots els culers. Posteriorment, el 7 de novembre del 2020, un partit contra el Betis, vas estar a punt de rebre una entrada molt forta, però per sort no et va tocar i tot va quedar en un ensurt. Amb la il·lusió de tots, et van posar el 10 a l'esquena i ja sabem que pesa molt el 10. Però tu vas acceptar el repte i durant els anys ho has mostrat. T'hem vist passar-t'ho bé i, sobretot, hem celebrat els incomptables gols que has anotat i els trofeus que has portat al club. Sí, senyor. Dembélé, ja hem celebrat tantes victòries amb tu que a casa et diem Mosquito. Tot i que els 145 milions d'euros que et van pagar per tu en un principi en semblaven excessius, hem vist que han sigut els millors que hem invertit. En alguns moments semblava que et trencaves, però tot eren petits ensurts i mai vas caure en cap lesió. Tot i això ha fet que celebrem multitud de títols al teu costat, el control de les dues cames per igual, els xuts amb rosca de fora l'àrea, els regats per la banda i el teu casament són tots qüestions que no ens esperàvem de tu, però que has fet que viure el Barça com mai. Sí. I finalment tu. Crec que el teu cas és diferent. A tu no fa falta que et tregui les lesions per ser el millor jugador de la història. No fa falta que et tregui la por quan jugaves. Només fa falta que et tregui el teu pare representant. Neymar,
Quin jugador haguessis pogut arribar a ser al Barça? Vas formar part del millor trident de la història, la MCN, i seguies tenint nivell per triomfar a l'èlit. Era increïble. Veure't jugar era un show. Què bé ens ho passàvem. Quan arribava la pilota a la banda, tot era una seguretat. Sí, la nostra pregunta no era si anaves a superar la defensa, sinó quin regat anaves a fer. I així, partit darrere partit. Va ser el jugador que més somriures ens vas crear. I juntament amb tots els gols marcats, totes les assistències donades i sense cap club francès de pel mig, vam aconseguir la sisena i diversos títols més. Et vam veure nombroses vegades amb la vena de 100% llisos al front. Però tot i la il·lusió de guanyar, nosaltres l'únic que volíem era veure't jugar. Llavors, collons, amb quin jugador... Et posa la pell de gallina o te la posa dura, sí. Amb quin jugador... Pot passar les dues coses. M'ha passat les dues coses. Dembélé, Ansu Fati... Jo és que crec que l'únic que és mínimament creïble d'aquestes tres històries és la del Neymar. És a dir, no crec que haguem estat gaire lluny de viure una història com la que tu has explicat del Neymar. És a dir, si les coses haguessin anat una mica diferent, això que estàs dient tu, hagués pogut passar. Sí. No? Si el Neymar... Estàs amb Neymar? Jo no. Tu què en quedes? Jo m'hagués quedat amb Ansu Fati per la necessitat de l'equip del moment que se'n va Messi, el moment que no podem fitxar, tenir un nano del planter que agafa el 10 i que guanya tants títols i ens treu de la puta merda en la que estàvem, crec que és més necessari l'Ansu Fati en aquí que el Neymar en allà. Sí, vale, llavors... potser el que esperàvem d'Ansu Fati serà la mini Yamal. Sí, no fa pinta. Que també l'he conegut, ho dic perquè al final... Ahir, no? Què passat ets, tu? Ahir, uns dies, no? Conge, sí. No, però a tot li dius conèixer, tu, també. No saps llavors... a darrere de l'escenari. Però fer... ara, d'aquí dues setmanes et trobes a la mini Yamal pel carrer, tu no li dius res. Sí, et saluda. Sí, home, clar. Jo crec que no. Però jo crec que no se'n recorda. Saps què passa? Que aquesta gent et saluda tu d'aquí dues setmanes i tampoc els saludes. I has estat una hora i mitja amb ells. Serà lleig, això, sí, eh, Joel? Sí, però saludaria a tots, eh? No te'n recordaries de res, tio. Sí, home, serà, seria lleig, Joel. Llavors, anem a fer els entrenadors. Anem a ficar la música. Xavi, per molts, el millor centrecampista de la història. Tenies el partit en el teu cap i amb això controlaves tot l'equip. Quan et vam trucar en un dels pitjors moments del Barça, volíem això, aquesta seguretat. Sabem que vas fer un gran esforç venint al Barça, del Lamborghini al Cupra, del petroli al pa amb tomàquet, de la gran dictadura a un estat opressor, però venies molt ben acompanyat. El teu germà l'Òscar, el teu cosí, el teu tiet, l'avi i els teus fills, tots ells cobrant del club. Però era igual. Només feies que portar-nos títols i més títols. Tot gràcies al joc dels quadrados, a jugar a les 9 de la nit i no a les 4 de la tarda, a les condicions del césped, a descobrir que un central com Araujo potser ho feia millor de lateral i a jugar encara amb el 4-3-3 en Pluto 2024. Pep, el nostre Pep, el més culer de tots, tot i que ha entrenat més anys a equips que no són el Barça. És igual, el teu retorn és esperat i ets l'únic que pot posar fi a aquesta fase de reconstrucció que fa anys i anys que hi estem. Ets l'escollit per guiar el Barça a com ha de jugar perquè tens el control de tot. Segurament, abans de que vinguis, ja hauràs fotut fora la toia de Lewandowski, a Rafinha, controlaràs totes les parelles que tinguin els jugadors, hauràs fitxat a uns bons i barats extrems i faràs ballar tot l'equip al ritme de la teva música. Et veuré feliç i en aquell moment serà quan vinguin les victòries perquè, com a casa, a cap lloc. I tornarem a escoltar, en el ben inici de la temporada, cordeu-vos el cinturó, perquè aquest any ens ho passarem bé. Aixecaries la cançó de Coldplay. I finalment, tu, tant de bo em puguis escoltar. Havies estat cridat per ser el gran successor de Pep i convertir-te en el millor entrenador de la història, però el teu cas no va ser per la falta de talent, sinó per la culpa d'una puta malaltia. Tito, ja has portat el més alt, perquè hem aconseguit ajuntar tot el coneixement del Pep, més totes les teves aportacions. Juguem al tiqui-taca, en el seu màxim nivell, tot convertint en el joc en un seguit de victòries. Els partits del Barça els mira tot el món. Gent que no entén de futbol, gent que no li agrada, aficionats d'equips rivals, i només perquè quan surten els jugadors al camp fan una demostració del que és el bon futbol. Gràcies, Tito. Amb qui ens es quedaria? Però és que hem d'acabar així. Amb qui ens es quedaria? Però és que hem d'acabar així, home, amb el pobre Tito. Jo, home, clar, a poder triar... Home, jo és que de veritat... Persona, pràcticament. Home, clar, evidentment. Bueno, pràcticament no, és ressuscitar una persona i, per tant, totalment, jo trio totalment. Ressuscitar Tito Vilanova. Jo, sí? Podent ressuscitar Tito Vilanova, trio que torni Pep Guardiola. No, home, a veure, estem parlant en clau Barça... O amb què estem parlant? Sempre. És a dir, però jo referia, ja ho sé que és una putada. Ja ho sé.
Ja ho sé. Però pensa tu dos minuts. No, dos segons. Ja, ja ho he pensat. Joel, la secció estava feta perquè triguessis a Tito, totalment. Jo ja ho he pensat, Joel. Però, no, però tu me demanes a mi que sí, jo... Sí, sí, Joel. Jo he de ser sincer. Jo també sóc sincer. El dol ja està fet. I trio el Tito perquè crec que era... Vull dir, que en aquell moment que Guardiola decideix, perquè Tito no decideix tenir la malaltia, Guardiola decideix marxar, Tito era un molt bon relleu i crec que... Però aquí s'enfaden, no? S'enfaden. Sí, sí, s'enfaden, però és igual, joder. És igual. Ho haguéssim tirat endavant, és que després va venir el Tata, Vull dir... Llavors, Tito Tata i després... Sóc que no va venir el Tet. Se'n està acabant el Tet. O el Toti. O el Toto. El Tata Martino, la temporada de descans. Bueno, se'ns està acabant el temps, així que anem a ficar la sintonia al final del programa. Fica'm-la. Us heu passat bé? Ens ho hem passat, jo diria que millor que bé. Joel, t'ho bueno, passat bé? Jo parlo per mi. Sempre. Per mi és un honor, O sigui, si us heu passat bé, és un honor perquè... Fan de la sotana... És que jo sóc un fan. Se m'ha passat molt ràpid, que al final, quan se't passen les coses ràpid, què és? Que tens ejaculació precoç. O que tens ejaculació... No, de moment no tinc ejaculació precoç. Jo a vegades n'he tingut, Sí? He de dir que sí. Estem per lo menys... Sí? De tots els podcasts que heu anat, estem una miqueta... Esteu al top 20. Esteu allà a la pol... No, esteu allà a la pol, allà lluitant allò... Moto 2. Esteu a Moto 2. Tots esteu jugant a Moto 2. Moto Satélite. Moto Satélite. Llavors, estem sols a MotoGP. Donar les gràcies al patrocinador d'aquest podcast, que és Espinaler. Sense ells no haguéssim pogut fer el podcast. I us regalem... Ens regaleu? Què ens regaleu? Regalem de tot. Hòstia, que ens regalen coses, Andreu. Hòstia, Però que ens fan entrega d'un lot de producte. Una Smartbox. Mira. Obreu l'orella, a veure què hi ha dins. És un imatge. Pots a sobre per... Però, com va això? Espera, que som idiots. Vale. Però quantes coses? Però què és aquest lot de productes? I mira que hi ha també una gorra de la pròrroga. Una gorra del puto programa. Mira, aquí l'he de fer grossa perquè tinc el cap. Mira, la sotana, 10 anys. De programa no tenim gorra. Està bé, Mare de Déu, i en aquesta bossa... Home, pues esclar que... Hi ha un lot... No un lot de productes Espinaler. Hi ha un lot de productes Espinaler. A mi m'agrada dir Espinaler. Espinaler. Encara... Tu, escolta'm, cony, ara ja me'n vaig molt més content... Ara estem en top 10, no? Ara top 10, no? Va, top 1, ja. No, a nivell de regalos, des del Luego, des del Luego esteu a dalt de tot. Hi ha el lot que és per tots vosaltres i hi ha... I escolta'm, Joan, una cosa. Gràcies, Espinaler. Aquesta caixa va bé, I aquesta caixa és per vosaltres. I pots guardar coses, Així que diem adéu a tota la nostra afició. Gràcies. Li diem adéu a la nostra gent. Espero que us hagi passat superbé. I això, recordem a la gent que es subscrigui si li agrada el contingut com aquest. Like i subscribe. Like a mi canal. I així ens veiem un dimecres més a les 6 aquí a la pròrroga Vilassar. Adéu. Visca la pròrroga. Te voy a hacer bailar.